pues envíamelo y haré eso y después me marcho. Ya te diré, cuando termine, te diré, sí, te llamaré para decirte a qué hora. Yo soy Carlos Ibarrondo, soy de Elorrio, Vizcaya. Soy asador profesional, me dedico a preparar eventos de este pelo y hoy estamos aquí en el mercado de Horta asando una vedella de los Pirineos catalanes. Quantes vegades fa que esteu fent l'activitat de treure les parades al carrer? Aquesta és la 12a edició i seguim així. Quants comerços han participat o estan participant? Som un total d'uns 75 comerços ara mateix que estan sortint. Hi ha gent inclús a dins del mercat, que estem molt contents perquè normalment sempre surten gent de fora i estem molt contents. Hi ha 4 parades del mercat que han sortit, tots els altres són comerços de fora. O sigui, dedueixo que hi ha un balanç positiu d'aquesta edició. Molt positiu, aquest any superem els altres anys amb nombre de gent. Normalment sempre tenim artesans que venen a cobrir una mica els espais que es queden lliures, però aquest any ha sigut impossible. Ara acabo de sentir que parlaves amb una companya que hi ha un petit conflicte amb alguna parada. Sí, tenim els hàndicaps de que hi ha parades que aprofiten aquest dia per vendre productes que no venen a les seves botigues. Aleshores hem tingut una parada que ha venut un producte que no el podia vendre i hi ha altres botigues que s'han enfadat una mica, però ja està solucionat, espero. Sobresueldo que nos sacamos. La iniciativa está bien, pero así nos vamos a conocer a la gente. Que Sant Gaudenci és una associació del barri d'Horta que promocionem la rumba catalana i Horta por ahí. I res, hem fet diverses activitats, com en el Luis Sebao vam muntar unes festetes de rumba, fem una revisteta, aquesta, on informem de totes les novetats de la rumba i del que s'ha fet i tot. Espera que estàs passant per aquí. I bàsicament això. Quant temps porteu? Portem 3 anys, hem començat el 2007 i amb una tonteria fem una festa rumbera dins de les festes d'Horta i amb la tonteria hem anat, va ser tot per fer una broma, amb la tonteria ens hem anat animant i hem anat a més i això, diguem que Sant Gaudenci, que és el copatró d'Horta, que les festes d'Horta són per ell, s'ha convertit en el patró de la rumba també. Que també fer una mica de barri, que la gent ens conegui, a part que s'anima a les ventes i sortir al carrer sempre és fer una cosa diferent que està prou bé per fer activitats. Quin joc d'ordinador em recomanaries? Si haguessis de recomanar ara un? D'ordinador, a veure, és que el tema de l'ordinador... perdona. De consola està una mica més al dia, tot i que encara n'hi ha, no? Volia dir d'això, de consola, perdona. Bueno, doncs, a veure, les novetats ara més potents que hi ha seria el Red Dead Redemption, que és un joc de l'oest americà, que vas molt per lliure, i pots jugar online, pots jugar tu sol, agafes cavalls, vas fent atracos, vas amb carreta, vas fent carreres de cavalls, fas de tot, i està molt bé. Van traient novetats per això cada setmana, vull dir que és un tipus de producte que cada 2x3 estan traient coses noves i van millorant, evolucionant molt ràpidament. ¿Desde cuándo hace que participáis en el comercio del carrer? Bueno, al menos 5 años, desde que empezamos, abrimos la tienda y compañeros hasta esta mañana, pero bien, normalmente hay más gente por la tarde y pero bien, sí.
vamos viendo clientes habituales y bueno, para saludar y ya nos conocen más o menos. O sea.